Senyores i senyors, tot a punt perquè comenci el sorteig del tancat de mestre català. Com veieu, tenim els bombos preparats, un bombo amb els 10 números i 3 bombos, un pels jugadors de Peona i Peó, que són 3, un pels jugadors de l'Ateneu Colón, que n'hi ha 2, i l'altre pels jugadors d'altres clubs. Com sabem, els jugadors del mateix club s'han d'enfrontar a les primeres rondes. Comencem el sorteig. Agafarem un número a l'atzar del bombo 1. Si és un número que permetés l'enfrontament entre els 3 jugadors de Peona i Peó a les primeres rondes, agafaríem del bombo de Peona i Peó. Agafem, per exemple, aquest. Atenció. Ha sortit el número 2. El número 2. I el número 2 permetria que els jugadors de Peona i Peó s'enfrontessin a les primeres rondes. Serien l'1, el 10 i el 2. Per tant, anem a agafar del bombo de Peona i Peó. Agafem un nom. A veure quin jugador és el número 2. Atenció. Enric Masferrer. Enric Masferrer és el 2. Li posarem el clip després. Perfecte. Anem a agafar un altre número. Ha tocat el número 7. El número 7 podria ser de qualsevol jugador, per tant agafarem del bombo de qualsevol jugador. Obrim el bombo. Remenem. Qui serà el número 7? Aquest mateix. N'hem agafat 2, no val. Tornem a remenar. Hem d'agafar 1, si no, no és vàlid. Ara només n'hi ha un, ara només n'hi ha un. És Yatzerbru, número 7. Número 7, Yatzerbru. Li ficarem el clip després. Anotem. Masferrer el 2. Bru el 7. Continuem. Hem d'agafar un número. Assegurem que només sigui un. Ha tocat el número 10. Recordem que això són jugadors de Peona i Peó. Número 10. Queden 2. Queden 2 jugadors de Peona i Peó. Aquest mateix, vinga. Qui serà el 10? Marc Capellades. Agafem el clip. Anotem que Marc Capellades és el 10. Continuem. Ara toca agafar un número. Un de sol, que no passi com abans. El número 9. El número 9 pot pertànyer a qualsevol. El número 9, per tant, anem a agafar de la urna de qualsevol jugador. Francisco Fernández. Anotem. I de moment tenim amb el 7, que s'enfrontaria amb el 4, amb el 9, que s'enfrontaria amb el 2. Per tant, els porta només poden ser 3 i 8 o 5, 6.
De moment 3 i 8 i 5, 6 seria pels Porta, perquè s'han d'enfrontar a la primera ronda. Molt bé, continuem. Remenem, quin número tocarà? El 4! El número 4 és el que s'enfrontarà en el 7, que era Bru. Ara sabrem el rival de Llàtzer, Bru. Número 4, ha de ser de la urna de jugadors que no són ni Peón i Peón ni Ateneu Colón. Què tocarà? Quin jugador tocarà? Un de sol, que no passi com abans. Un de sol és un de sol. Vinga. Nicolás García, número 4. Anotem. Nicolás. S'enfrontarà a Bru la primera ronda. Continuem. Remenem. Que no s'ajuntin els números. Què tocarà? Un de sol, vinga. Un de sol, sí. El número 8. Atenció, el número 8. El número 8 serà... Ja hauríem d'agafar, encara queden el 5 i el 6 pels Porta, per tant hauríem d'agafar de jugadors de Peón i Peó, però el 5 i el 6 quedarien reservats pels germans Porta, que s'han d'enfrontar entre ells. Per tant, recordem que si toca un 5 i un 6, haurem d'agafar de la urna dels Porta. 8 agafem dels jugadors que no són de Peón i Peó, ni del Ateneu Colón, només queden 2. Quin agafarem? Aquest mateix, vinga. Què ha tocat? Xavier Martínez, número 8. Bon número, el 8. Per alguns, molt bon número. Anotem. Molt bé. Atenció, que ja queden pocs números. Quin agafarem? Aquest mateix, vinga. Número 1. El número 1, per jugadors de Peón i Peó, només queda una papereta. És obvi que només queda Ferran Cervelló. Número 1, el clip, després... Ferran, hem esgotat ja els enfrontaments directes entre els jugadors de Peón i Peó. Queda l'enfrontament directe entre els Porta, que ja hem vist que serà el 5 i el 6, cal decidir qui serà el 5 i qui serà el 6. I hem de decidir també qui serà el que s'enfrontarà en Xavi Martínez Pla. Queden 3 números. Atenció, agafem. Atenció, és el número 6. Número 6. És un dels germans Porta, perquè només quedaven el 5 i el 6. Molt bé. Qui dels dos serà el que tindrà el número 6? Anem a veure, la urna, s'obre o no s'obre? S'obre la urna. Molt bé. Qui dels dos serà el que tindrà el número 6? Determinarà el color de la partida. Qui dels dos germans Porta serà el 6, negres? Ha tocat, atenció. Oriol Porta durà les peces negres en aquest enfrontament. Agafem el clip, el posarem després. Perfecte. I ara només queden 2 números. Anem a veure quin del que toca ara. Número 5. Òbviament hem d'agafar de la urna dels Porta, perquè ha de ser enfrontament obligat a la primera ronda per ser el mateix club. Guillem Porta, òbviament.
Ja podem anotar. I per últim, ja només queda una urna de jugadors, un número que és el 3, i òbviament a l'única urna que queda agafem el número que queda, que és David Vigo. Molt bé! Ja ho tenim tot. Gràcies a tots per haver-nos acompanyat al sorteig. Jordi Culer, Barrufet de les Ulleres. Espero que hagin vist que el sorteig ha estat totalment legal. I què en penseu dels participants? El gran Barrufet diu que si vols ser bo en una cosa t'has d'entrenar molt i... Bé, moltes gràcies per la seva atenció i esperem que puguin gaudir d'aquest tancat per norma de mestre català. Gràcies.